Bé, bon vespre a tots i a totes. Gràcies per haver vingut a aquest acte de presentació de la candidatura i de signatura del segell per part d'en David Folch, que és militant de Solidaritat. Bé, com sabeu, el David es presenta a les primàries que s'estan organitzant a la ciutat de Barcelona. I com a partit volíem donar-li tot el suport i per això doncs, li hem cedit la seu i hem intentat ajudar-lo en l'organització d'aquest acte. Bé, les primàries a Barcelona, com sabeu, les va llançar en Jordi Graupera al maig, no, al març d'aquest any i han sigut com un revulsiu, no?, de la política catalana. Ja en l'acte de presentació, en Jordi va aconseguir omplir dos cops el Teatre Victòria, no era? El Victòria. I a partir d'aquí doncs ha sigut com una bola de neu, no? I s'ha anat fent gran el projecte. Aquest projecte va començar com un projecte d'en Jordi, però a dia d'avui doncs és un projecte molt més gran que primer va sorgir una plataforma que es diu Primàries per la República, de la qual nosaltres en vam formar part, en vam ser impulsors com a Solidaritat, juntament amb altres actors polítics, com ara demòcrates i gent a títol individual. I a més, doncs, com sabeu, l'Assemblea Nacional Catalana el juliol doncs, va fer una consulta interna i va sortir per àmplia majoria doncs, donar suport al projecte. I aquest projecte no només ha crescut a Barcelona, sinó que ara s'està ampliant al territori. A mi m'agradaria recordar, en primer lloc, que Solidaritat va néixer, pràcticament podem dir, a través d'unes primàries. No? No sé si us recordeu, l'any 2010, quan ens vam presentar al Parlament, el que es va fer no era exactament això que s'està fent, que és obert a la ciutadania, però pràcticament, perquè l'únic requisit que vam posar en aquell moment era pagar 20 euros, crec que eren, era la quantitat que et permetia ser militant, no? O, bueno, en aquell moment encara no érem un partit, però bueno, et permetia votar a les primàries i formar part de la plataforma o del projecte que estàvem impulsant. Per tant, com a solidaritat, les primàries podem dir que les portem a l'ADN del partit, no? Ja, bueno, i un altre clar exemple és que a les últimes eleccions municipals, bueno, des de la nostra petita força, doncs també vam impulsar unes primàries que en aquell cas es podien fer de quatre maneres diferents. No? Cada municipi podia triar com volia les primàries. Es podien obrir les primàries a nivell de votació en els ciutadans o només als militants i es podien obrir les candidatures per ser membre de la llista a la ciutadania o només als militants. I llavors cada municipi escollia una mica el reglament que li interessava. Ara és una mica així, però ja totalment, o sigui, l'única opció que es contempla és oberta a la ciutadania. I crec que, bueno, crec que és un projecte engrescador. Va, nosaltres podem ficar una mica la llavor, no?, en aquell any, el 2015, i una mica doncs, això va ser una prova pilot que no va tenir gaire impacte perquè som un partit petit, però a dia d'avui doncs, això ja, gràcies a Primàries Catalunya, no? Doncs està arreu del territori i està creixent molt. Tant és així que bé, hi ha a tot el territori hi ha 35.000 persones apuntades com a electors, que és una xifra molt important. Es diu que la suma de militants dels partits independentistes no arriba a aquesta xifra. Per tant, les primàries per elles mateixes doncs, estan movent més gent que tots els partits independentistes junts. No? A Barcelona doncs, serien uns 23-24.000 a dia d'avui. No?
De moment el pastís se l'endú Barcelona pel volum de la ciutat, però també perquè, bueno, perquè l'impuls inicial venia d'aquí i la figura del Jordi, doncs, bueno, segurament mediàticament ha ajudat a que Barcelona, doncs, tingui una part important del pastís. Que sapiguem, pel que surt a la pàgina de Primàries Catalunya, doncs hi ha 35 municipis que estan impulsant primàries als seus municipis, no? En general, doncs, són municipis que es concentren bastant a l'àrea metropolitana i que són ciutats mitjanes o grans, no? Tenim Hospitalet, tenim Terrassa, tenim Manresa, tenim Vilanova, diria, però també n'hi ha fora de l'àrea metropolitana, com Lleida, bueno, i fins a arribar a 35, no? L'altre element que demostra que el projecte està agafant força és que a Barcelona hi ha 56 candidats, no? Clar, això, doncs, ajuda a que el debat ha d'ajudar a que el debat sigui ric i que puguem construir una llista plural, no? De fet, si mirem tots els candidats, doncs els perfils són bastant plurals. I per què és tan important aquest projecte de primàries, no? Bé, tots sabem en quina situació es troba el país avui en dia, no? No cal explicar-ho perquè em sembla que és bastant obvi. Si agafem el que va passar a l'octubre de l'any passat, veiem que vam aconseguir des de la base que els partits fessin el referèndum, però quan va arribar el moment d'implementar el resultat, els polítics van decidir per la gent. I per què dic això? Doncs perquè la gent estava disposada a implementar-la i pel que vam veure l'1 d'octubre, no? Amb la policia atonyinant la gent no se'n va anar a casa, la gent es va quedar a defensar els col·legis. Per tant, la gent estava disposada a implementar la República encara que això suposés un enfrontament violent amb Espanya, no? I en canvi, els polítics, doncs, sempre quan se'ls pregunta per què no van implementar la República, no? Sempre treuen alguna excusa, entre elles el tema de és que Espanya va amenaçar, etc, etc. La pregunta és, qui eren ells per decidir per la gent si la gent, o sigui, si la gent s'havia de posar en perill, entre cometes, o no? La gent estava disposada. Per què va passar això? Doncs perquè els polítics estan molt acostumats a que poden fer el que volen, no? Un cop tenen els vots de la gent, doncs al final acaben decidint ells. Llavors el que volem fer amb les primàries és un canvi de model de la política catalana. La política catalana està basada en el sistema de llistes tancades que ve del règim del 78, no? I aquest sistema de llistes tancades, què fa? Doncs fa que la llista s'acaba fent internament, internament pels partits, no? Per tant, per anar a la llista, al final, el que has de fer és no ser un problema per al teu partit, no? I si el partit diu A, doncs tu has de treballar perquè A es compleixi. I normalment els interessos de partit no acaben de quallar amb els interessos de la gent. Per tant, el que hem de fer és un canvi en la política en l'estructura política del país perquè els elegits quedin vinculats al que vol la gent. I com ho fem això? Ho fem amb les primàries. Per què? Perquè si la llista la decideix la gent, en el moment en què tornem a fer una nova llista, els candidats sabran que necessiten el vot de la gent per entrar a la llista. Per tant, quan hi hagi una dicotomia entre el que vol el partit i el que vol la gent, el candidat, si vol tornar a ser escollit, doncs haurà de fer el que vol la gent, no el que vol el partit. Per tant, jo crec que és un canvi molt important de la filosofia política del país. I això ha d'ajudar
a fer un canvi de la classe política. Perquè si la classe política que tenim no va ser capaç d'implementar el referèndum, el que hem de fer, com deia Einstein, és fer coses diferents, no? I en aquest cas escollir persones diferents que sí que estiguin disposades a anar endavant amb el mandat popular, no? I llavors doncs, les primàries han de servir per això també, per un canvi de política, i això ha de portar a un canvi de la classe política, no? I l'altre element que té és que les primàries són autoorganització. Si mirem el procés d'independència, quan ha agafat força sempre ha sigut quan la gent ha pres les regnes del procés d'independència i s'ha posat al davant. Quan els polítics s'han posat al davant, malament. Hem acabat el 9-N, no? Va acabar el que havia de ser un referèndum d'autodeterminació, va acabar com un procés participatiu, semiacordat amb Espanya, que després l'Artur Mas va sortir a anunciar els resultats perquè va veure que en podia treure rèdit polític i això el va portar a ser jutjat, no? Per exemple, les consultes, no? Les consultes van ser autoorganització de la gent. Va començar Arenys de Munt i la gent es va organitzar, els partits independentistes al principi van posar resistència, després bueno, s'hi van acabar sumant, més o menys. Doncs aquí és el mateix. Això pot... El projecte surt de Barcelona, però s'escampa pel territori i la gent s'autoorganitza, com ho vam fer a l'1 d'octubre, i això permet, doncs, això ha de permetre doncs, que puguem implementar la república. No? Bé, no m'allargo més, perquè no voldria avorrir-vos, i només dir que el David, jo li desitjo... Sí, m'has canviat de posició. Al David jo li desitjo el millor. Crec que és un gran candidat, crec que tots li hem de donar suport perquè és una persona que ha treballat molts anys per Solidaritat, però bueno, treballava per Solidaritat perquè creia que era l'eina per aconseguir la independència. I s'hi ha deixat hores, s'hi ha deixat diners segurament i s'hi ha deixat bueno, un gran esforç. No? I jo crec que aquest esforç que va fer, si és escollit, el seguirà fent. Per tant, només que faci el mateix que ha fet fins ara, però sent regidor de Barcelona, jo crec que tindrem la independència molt més a prop. Perquè, a més, la força que ha tingut darrerament Solidaritat, evidentment, era petita, però des d'una posició com és una regidoria o l'alcaldia de Barcelona, no? Doncs, clar, tindrà David Folch, alcalde de Barcelona, es lia un pitote que, bueno, i això és el que necessitem, no? Per tant, bé, només volia expressar tot el suport. Si necessites res, ja ho saps que estem aquí. Intentarem ajudar-te tot el que faci falta. I bé, i sobretot gràcies per fer el pas endavant.